La significació del Dia Mundial de Qualitat de Vida, justament en el 243 dia oficial de pandèmia, ens porta a reivindicar major grau de justícia social i de sensibilitat cívica, per tal d'aconseguir un major grau de qualitat de vida per tothom. S'ha de procurar redissenyar un nou contracte social per al País Valencià perquè, a més de l'evident discriminació que patim respecte d'altres territoris peninsulars, és veritat que no som el pretès Levante feliç cacarejat en temps del franquisme, com tampoc no som un país ric on lliguem els gossos amb llonganisses. El nou contracte social ha de tenir en compte molts sectors i ha d'arribar a base de l'esforç i la solidaritat de moltes persones. Les de baix, les de dalt, i les del mig també.